El Club de Futbol Badalona Futur vol seguir en línia positiva aquest diumenge al camp del Deportivo Aragón. El conjunt aragonès porta una trajectòria força regular i supera per un punt a l'equip d'Oriol Alsina a la classificació. Atenció especial al seu davanter català, Guillem Naranjo, que ja suma 8 dianes a la Lliga i és el màxim golejador. Per part del Badalona, tota la plantilla es troba disponible per aquest compromís, a excepció del davanter Juan Fernández. Venim amb una dinàmica molt bona i volem allargar el màxim possible aquesta dinàmica i per això, volem, quan abans arribi aquest partit, pues, ho farem amb ganes, sabem que és un rival dur, anem a la seva casa, estan ells també fent una temporada molt bona i ho afrontem amb molta il·lusió. L'enfrontament entre el Deportivo Aragón i el Club de Futbol Badalona Futur es disputarà per la ciutat esportiva del conjunt aragonès i es podrà seguir per Ràdio Ciutat.